Un nou helicòpter medicalitzat del Servei d'Emergències Mèdiques ha començat a operar a la base de Tremp. L'aparell és de la nova concessionària i relleva l'anterior que, des de principis d'any, ha anat deixant les comarques de l'Alt Pirineu sense helicòpter perquè un dels 4 helicòpters que presten el servei a Catalunya estava al taller. Això provocava que s'unifiquessin les dotacions de Tremp i Móra d'Ebre amb un únic servei d'helicòpter que operava des de Lleida. Esta decisió va portar al Departament de Salut a sancionar la concessionària anterior. Ara, amb el nou aparell a Tremp, ja no caldrà traslladar el de Móra d'Ebre. La nova concessionària també disposa d'un helicòpter de reserva per substituir els de les bases de Tremp i Sabadell en cas que estos no puguen volar per avaria o tasques de manteniment. En paral·lel, el govern català ja treballa en la ubicació per al nou heliport que s'ha de construir a Móra d'Ebre i que ha de permetre, entre d'altres millores a l'actual, oferir un servei 24 hores. El Departament de Territori també està impulsant el desplegament d'una xarxa d'heliports públics que complementaran les xarxes existents. A les Terres de l'Ebre es construiran 4 nous heliports, un a cada comarca, que se sumaran a l'heliport ja operatiu a l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, que s'adaptarà. Tots tindran capacitat operativa a les 24 hores. L'horitzó per finalitzar el desplegament és el 2028 i la inversió al territori serà de 2 milions d'euros.